La cuina d'en Jaume. Sóc en Jaume Camproví. Des de Sitges. Avui farem cuscús amb pollastre. Començarem preparant els ingredients. Tallarem les pastanagues, trossos no massa grans, tal com la veiem a la imatge. Les patates també, les tallarem com si fossin barquets. El gust de cada tall depèn de les famílies, de cada zona. Uns poden ser petits, altres poden ser més grans. Això és a gust de cadascú. El resultat serà molt similar. Ara tallem el pebrot verd, en farem daus, uns 2 centímetres. I el tomàquet, que en farem daus també. Li traiem la part dura del mig, perquè si te la trobes mai és agradable de menjar-la. I tallem. Ara tallem la ceba, la partim pel mig, una altra vegada pel mig, i de cada tros en farem 3. I el carbassó. En aquest cas el tallarem en 3 trossos, cada tros per la meitat, i cada tros per la meitat, encara que també en podríem fer 3 trossos més de cada tros final. L'all. Picarem l'all. Aquest el fem més petit. La col. També uns quadradets, més o menys, triangles. Pel mig i pel mig. I reservem. El pebrot vermell, li traiem la part blanca del mig. I també el farem a daus, més o menys uns 2 centímetres també, com el pebrot verd. Si n'hi ha algun de més gran, no us preocupeu. Ara a la paella li hem posat oli, un raig d'oli, i jo li he posat també, com faig habitualment, un tros de mantega, mantega clarificada, de ghee, aquella que no té ni colesterol ni lactosa. I hem posat el pollastre, que es faci una mica. Tenim el pollastre ja una miqueta fet, no completament, per suposar. Li afegim els pebrots, el verd i el vermell, i la ceba. Els pebrots sembla que ja estan una miqueta fets. Li afegim l'all. El temps és difícil de cronometrar aquí. Depèn del foc, de l'olla. Depèn de tot. Ho aneu veient vosaltres. Que es faci una mica. Ara les espècies. Hi hem posat
el comí, la cúrcuma, el ras el hanut i el xile. Al desplegable d'aquesta pàgina hi trobareu la recepta. Afegim el julivert. I no oblideu, si us agraden els plats d'aquesta sèrie, subscriviu-vos al canal. Ja s'està fent, es van integrant totes les verdures amb la carn. Ara hi posem el tomàquet. I la pasta de tomàquet, una pasta concentrada. Si no en tenim, hi podem posar uns tomàquets madurs ratllats, també. El cuscús no deixa de ser un estofat, igual com l'estroganoff, com el goulash, com el ragut, com la vedella amb bolets, tots són estofats. Però aquest és el bereber nord-africà, és clar. Com els hindús també són estofats, els curris. Hi hem posat les pastanagues i les patates, tallades així a tires. Més que res perquè així és un costum marroquí o tunisià de tallar-les així, però les podeu fer en trossos molt més petits si vosaltres voleu. I la col. I el caldo. Hi hem afegit 600 mil·lilitres de caldo. Com ho taparem, les verdures s'acabaran de fer entre el caldo i el vapor. Ara hi hem afegit la canyella, un pessic de sal, després ja corregirem, si ens cal, i el suc d'una llimona, i pebre negre, el gust, és clar. I es va fent la xup-xup. Ho tindrem mitja hora, aproximadament tallat, una mica més de julivert. Ho tindrem mitja hora, més o menys, fent la xup-xup. Ara comprovem que les verdures, la pastanaga, les patates ja siguin fetes. Passada la mitja hora, hi afegim el carbassó. 10 minuts. I quan en falten 5, hi afegirem els cigrons. Total 40 minuts, aproximadament, depenent del foc, és clar. Ho deixem destapat perquè vagi perdent una miqueta la humitat, perquè té molta aigua. Aquest és el, més el tunisià. Els marroquins acostumen a fer una olla plena de caldo i l'acompanyen al costat. Per nosaltres no és el cas. El fem amb poc caldo, el suficient per remullar el cuscús quan anem a muntar el plat. Ara farem el cuscús en si, la sèmola. Posem a bullir aigua, 250 mil·lilitres, això és per dues persones, per quatre seria el doble. El cuscús és per quatre, però com ara farem dos plats només, el farem per dos. Un quart de litre d'aigua, uns 40 grams de mantega o de ghee que he posat jo i unes panses. I quan bulli, retirem. Apaguem del foc i ho retirem d'aquí i afegim els 250 grams de la sèmola i anem remenant amb una forquilla. Hem de recordar que aquesta sèmola és precuita. Aquesta sèmola es anirà hidratant, es anirà inflant una miqueta
va separant els grans de sèmola, han de quedar completament separats, que no hi quedi cap grumoll, amb la forquilla ens hi anem ajudant. Ha de quedar molt solta. Fins que no estigui ben incorporada l'aigua, la sèmola ben inflada. Ara hi afegim els pinyons. Això és opcional, és clar. I ja tenim el cuscús d'acompanyament preparat. Guiteu-lo, aquí el tenim, una bona cassola de cuscús. I ja hem preparat el plat, amb un tros de llimona i una miqueta de julivert picat per sobre. El cuscús s'acompanya d'harissa, que és una salsa picant. A gust de cadascú, és clar, i molt bon profit!